Bueno, hi ha algunes qüestions eh, inicials en les que compartim, que el criteri fonamental siga eh, la població, és un criteri que, que compartim, però en qualsevol cas la reunió demà també és per veure si podem establir estratègies comunes i podem mirar d'avançar i de provocar que, que més pront que tard se solucioni aquesta qüestió que sense cap tipus de dubtes qui està més preocupat és eh, la societat valenciana, el govern de la Generalitat, perquè som la comunitat que està pitjor finançada. Per tant, nosaltres eh, tenim un interès ben clar en què se desbloqueja aquesta situació. I Catalunya pot ser un actor important. Hi ha coses, probablement, en el desenvolupament del model que no estiguem tan d'acord, però el que es tracta, sí, no és de fer espais de confrontació, o sinó sigui, que es tracta és de que l'estat autonòmic que en definitiva garanteixi l'estat del benestar estigui financiat suficientment i al mateix temps que hi hagi justícia en aquesta redistribució. Nosaltres entenem la singularitat d'aquest territori i per tant entenem que Catalunya pugui tindre una mirada diferent, però hi ha una qüestió elemental, fonamental, bàsica i és la igualtat de les persones, la igualtat dels ciutadans, visquen o no visquen. Mire, la comunitat valenciana és una comunitat oberta que pot participar en tots els processos de debat i sobretot propiciant el diàleg. Nosaltres pensem que és molt important la cooperació i la col·laboració amb Catalunya. Eh, és una, una comunitat veïna i en la que tenim molts de trets eh, comuns i tenim moltes qüestions que sumant ens poden ajudar com a valencians. Hi ha una qüestió referencial i és el finançament, el canvi de model de finançament. Eh, nosaltres volem que Catalunya participi d'aquest espai multilateral perquè és necessari eh, atendre el màxim de veus i, i per tant estem interessats en que així siga en aquest procés de reforma. Per una altra banda, també hi ha un, una qüestió de caràcter econòmic fonamental i és que eh, Catalunya és un dels principals mercats nostres eh, alguns mesos el principal, altres el segon, però és el principal mercat i per tant necessitem eh, garantir la màxima fluidesa i garantir que els nostres empresaris pues, tinguen, les nostres empreses tinguen capacitat de cada vegada pues, vendre més productes i tindre una relació eh, el més positiva possible. Sempre hem estat en aquest espai i així continuat no continuarem estant. Més enllà de les diferències que tenim de respecte a les perspectives eh, polítiques, jo crec que hi ha un, un bon tarannà, hi ha una bona capacitat d'enteniment i això és el que nosaltres volem, eh, participar en un procés de diàleg i d'obertura i de capacitat de sumar.